Quin punt de l'ordre del dia presa en consideració de la proposició de llei de tramitació especial d'urgència presentada pel grup parlamentari d'Esquerra Unida amb el registre d'entrada número 64.342. Per a la presentació i defensa de la paraula en representació del grup parlamentari d'Esquerra Unida, l'il·lustre diputat don Ignasi Blanc. Gràcies, president. Senyories, puig així a defensar una proposició de llei que va presentar el meu grup el 12 de setembre, fa dos mesos, amb una proposta de mínims, de tan mínims que en aquell moment jo estava convençut que seria aprovada per unanimitat d'aquestes Corts. El que demana la proposta de resolució és simplement, solament, que les Corts Valencianes acorden manifestar el seu compromís ferm amb la pervivència de Ràdio Televisió Valenciana i que, en conseqüència, insten al Consell a garantir la continuïtat del servei públic de Ràdio Televisió Valenciana. Ni més ni menys. Perquè Ràdio Televisió Valenciana és necessària. Amb canvis, això sí, amb canvis amb la línia informativa i de programació que durant massa anys ha estat basada en la censura, en la manipulació i en la baixa qualitat, amb canvis en la gestió dels directius, alguns dels quals estan imputats per greus casos de corrupció que afecten a la seva gestió en Ràdio Televisió Valenciana, fins i tot amb canvis en la seva estructura, amb un redimensionament de la mateixa. Però això sí, un redimensionament que s'ha de fer des del consens social, des del consens laboral i sobretot des del respecte a la legalitat. De moment això no ha sigut possible perquè l'empresa, perquè el Consell, s'ha negat a negociar de bona fe amb els representants legals dels treballadors i les treballadores. De moment això no ha sigut possible perquè l'empresa, perquè el Consell que estava darrere de les decisions que va prendre l'empresa, ha vulnerat el principi d'igualtat i els drets fonamentals dels treballadors i les treballadores, com així dictamina la sentència del Tribunal Superior de Justícia. Nosaltres no acceptem, no hem acceptat mai la disjuntiva entre un ERO il·legal o el tancament. Pensem que hi ha solucions intermitges. El Consell té la responsabilitat de buscar aquestes solucions intermitges, de buscar-les i de trobar-les. Però aquestes Corts també tenen responsabilitat. Tenen la responsabilitat de fomentar aquesta búsqueda. Tenen la responsabilitat d'afavorir aquestes solucions intermitges, que se basen, que s'han de basar en el respecte a la llei i en el diàleg. Aquesta proposta de mínims, de tan mínims que jo pensava que seria aprovada certament per unanimitat i pràcticament sense discussió, ha esdevingut en aquests moments una proposta de màxima importància, de màxima rellevància històrica. Perquè ara no es tracta tan sols que també de respectar la llei, de respectar els drets de vora 1.600 treballadors i treballadores de Ràdio Televisió Valenciana, sinó que es tracta directament de salvar Ràdio Televisió Valenciana, de salvar el que és un patrimoni històric, cultural i lingüístic de tot el poble valencià. Senyories, senyories del Partit Popular, l'anunci de tancament, el precipitat anunci de tancament que va efectuar el Consell en conèixer la sentència, s'ha dit que responia a raons econòmiques, però no s'ha sabut especificar quins són exactament els costos que suposaria més enllà d'una xifra que és discutible. Però el pitjor de tot és que s'ha dit que és una decisió innegociable. Innegociable. Com pot dir un governant que alguna cosa que afecta a tota la societat valenciana, que té el rebuig de la societat valenciana,
que afecta a un pilar fonamental del nostre autogovern, de les nostres senyes d'identitat, de la nostra vertebració com a poble, és innegociable. En quin país del món s'ha vist això? Que una cosa d'eixa importància siga innegociable. Això contrasta, i ho saben vostès, amb la voluntat de diàleg que ha manifestat sempre, però en aquests moments, més que mai, el comitè d'empresa i els sindicats que estan representats en el mateix. No acceptar aquesta oferta, no acceptar aquesta mà estesa, és una gravíssima irresponsabilitat política. Una gravíssima irresponsabilitat política que pot haver comès conjunturalment d'un govern, però que aquests corts no poden permetre i que crec jo que el seu partit tampoc. Ràdio Televisió Valenciana, senyories, és necessària, pot ser viable i encara estem a temps d'aconseguir-ho. És necessària per al manteniment de molts llocs de treball, de milers de llocs de treball directes i indirectes. Directament 4.500 persones viuen de Ràdio Televisió Valenciana contractades per l'empresa o treballant per a la mateixa en el sector audiovisual. 4.500 persones a les que el Consell, si tanca Ràdio Televisió Valenciana, condemna directament a l'atur, perquè algunes ja vivien en la precarietat laboral, però és que ni precarietat laboral quedarà en el sector. Directament l'atur. Ràdio Televisió Valenciana és necessària per a mantindre aquest sector audiovisual que és de gran importància econòmica, social i cultural per al País Valencià. És també necessària per al bon funcionament de la democràcia. Sense mitjans de comunicació públics no es garanteix que la població estigui informada de manera plural, objectiva i veraç. Ràdio Televisió Valenciana, i s'ha dit, i vostès ho saben, senyories del Partit Popular, és absolutament necessària per a la vertebració territorial de la nostra comunitat. És l'únic mitjà que abasta tot el territori del País Valencià i que dona cobertura a tots els pobles i comarques, que informa del que es passa, del seu patrimoni, de les seues festes, de les notícies que afecten el dia a dia de ciutadans i ciutadanes valencians. I per últim, Ràdio Televisió Valenciana és absolutament necessària per a la protecció i promoció de la nostra llengua, del valencià. Si tanca Ràdio Televisió Valenciana, tindrem un panorama audiovisual en ràdio i televisió propi del franquisme i reduiran una vegada més el valencià a un reducte folclòric. Escolten vostès, senyories del Partit Popular, al Consell Valencià de Cultura. Escolten vostès, senyories del Partit Popular, a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a les institucions del nostre autogovern, conformades per una composició triada per aquestes corts amb la seva majoria. Escolten-los. Dic a més que Ràdio Televisió Valenciana pot ser viable. En primer lloc, perquè no té deute. El deute de la vella Ràdio Televisió Valenciana, generat per aquesta gestió nefasta que van fer directius nomenats pel Partit Popular, ja ha estat assumit per la Generalitat Valenciana. I es tanque o no es tanque, aquest deute no és de Ràdio Televisió Valenciana, és ja de la Generalitat. Pot ser viable perquè pot tindre acceptació social i audiència, i s'ha demostrat aquests dies, quan els periodistes han pogut fer la seva feina sense manipulació, sense intervenció partidista. Han triplicat el número de televidents. Pot ser viable si té una direcció professional que actua amb criteris d'eficiència, d'eficàcia i d'utilitat social i no es gasta els diners de la televisió dels valencians en corrupció de la trama Gürtel o finançant els clubs de futbol. Pot ser viable Ràdio Televisió Valenciana si se fa una reestructuració, una redimensió legal i negociada. Si vostès, com es va dir, estaven disposats a assumir el cost de la improcedència, per què no negocien amb el comitè d'empresa una solució amb el cost de la improcedència però respectant els drets legals dels treballadors i les treballadores? El comitè d'empresa està disposat, com altres comitès d'empresa i altres sindicats també ho han fet en altres empreses públiques. Per què en altres empreses públiques sí i en Ràdio Televisió Valenciana no? Encara estem a temps. La sentència ha guanyat fermesa i s'hem estalviat vora 24 milions d'euros que, segons Rosa Vidal, estaven consignats per la Generalitat per a pagar aquesta improcedència. Els contractes d'externalització no s'han firmat i s'hem estalviat vora 10 milions d'euros. Els treballadors i treballadores han de tornar les indemnitzacions i el càlcul
es favorable a la empresa en 5 millones de euros. Tenim 39 millones de euros y personal suficiente para hacer producción propia. Y ustedes volen tancar cuando eso costa directamente 70 millones de euros, según se reconoce el señor Fiscar. Estem atents porque no se han preso encara decisiones irrevocables. Només es un anunci que es pot tirar enrere. Estem atents porque hay voluntad del comité de empresa de negociar y han enviado una carta al señor Fabra. Estem atents porque tenim voluntad tots i totes, porque el meu grup, y yo estoy convençut que la resta de grups de la oposición, tenim la mà estesa al Consell y al Partit Popular para buscar soluciones entre tots. Ara cal fer política, política per al futur, política responsable. I no politiqueo, no politiqueo partidista i de mires curtes. Les Corts, i vaig acabant, els diputats, cadascun dels diputats i diputades d'esta cambra, tenim l'oportunitat històrica de fer el gest que canvia el guió d'una tragèdia social, cultural, històrica per al poble valencià. Això pot tindre un final feliç. Jo sé que aquesta proposició de llei no té efectes jurídics vinculants, però sí que té efectes polítics. Obligaria les parts, a totes les parts, el comitè d'empresa està dispost al Consell a negociar-se per a que Radio Televisió Valenciana no es tanqui. Gràcies, senyor Blanco. Per a fixar la posició dels grups parlamentaris, en primer lloc, el grup parlamentari Compromís, il·lustre diputada Enric Morera té la paraula. Molt bon dia, moltes gràcies senyor president, senyories. La PNL que planteja el grup d'Esquerra Unida és molt oportuna, oportuníssima, perquè ni en els nostres pitjors malsomnis haurem pensat que el govern del Partit Popular, encapçalat per Alberto Fabra, anava a dinamitar la nostra autonomia, començant per la radiotelevisió valenciana pública, com a servei públic, i ahir ja ens va anunciar que tornarà competències si aquestes competències no estan ben finançades. L'incompetent és aquell que no reclama la finançació a les nostres competències i se planteja, segons un informe d'uns experts, els del Jaime I, els liberalistes més anacrònics que té en aquests moments l'estat espanyol, planteja continuar en el procés d'avaluació de la nostra autonomia. Per tant, ja li dic que el nostre vot és favorable i crec que seria convenient que els diputats i les diputades del Partit Popular reflexionaran cap on anem, on ens vol portar un govern que ha reaccionat de la pitjor manera a una sentència judicial demolidora respecte de com governa aquest govern. Una sentència que diu claríssimament en 12 elements fonamentals que s'han vulnerat els drets dels treballadors i davant d'aquesta vulneració ha reaccionat de la pitjor manera. Jo demane rigor, demane serietat, demane exemplaritat, demane que el grup parlamentari popular faça i alça la seva veu per evitar l'anunci d'un president que en calent va dir una cosa i que encara no s'ha reunit amb els depositaris de la seva acció, que són els treballadors. Per què el president Alberto Fabra no es reuneix amb el comitè d'empresa dels treballadors? Per què el vicepresident així no ha vingut a les Corts Valencianes encara a parlar i se n'ha anat a un foro respectabilíssim, com el foro Europa-València, on ha dit moltes coses. I així estem esperant el debat de la vesprada, això és una prèvia al debat de la vesprada, però ha dit coses molt importants. I crec que estem en una situació molt greu. Diu que allò que el president de la Generalitat unilateralment, perquè van ser vostès els que van trencar aquest consens, quan l'oposició els oferíem que negociarem el model de radiotelevisió valenciana, es va aprovar una llei unilateralment. I en aquesta llei que vostès van aprovar se diu coses que el servei públic essencial de radiotelevisió valenciana és essencial per a la vertebració de la realitat social, econòmica, cultural de la nostra comunitat i de la seva diversitat territorial, etcètera, etcètera. Tot això s'ha caigut, el president no té paraula, ens podem fiar d'un president que governa d'esta manera tan improvisada, diguent fa un any una cosa, ara diguent una altra? Radio Televisió Valenciana té futur. No, nosaltres oferirem. I esta vesprada demostrarem com, en quines mans estem. En quines mans estem. Ah, i ha dit el president, el vicepresident, que este servei públic el podran oferir altres medios. Ah, quins altres medios?
15 otros medios. La exdirectora general de Radio Televisión Valenciana, Rosa Vidal, quan va ser cridada per informar-li de la sentència, resulta que n'hi havia altres medis que ja tenien aquesta informació, que ja ho havien publicat. I segons El Mundo, i segons la seva declaració, quan li anaven a informar del que suposava la sentència el dimarts passat, Pedro J. Ramírez estava donant-li ordres al president de la Generalitat. Però això quina vergonya és? Això quina burla de la nostra autonomia és? Quines són aquests altres medis que volen fer-se càrrec, segurament que amb els nostres diners, d'un servei públic que és públic, que s'ha de prestar públicament? Això és una vergonya i vostès, diputats del PP, haurien de ser més, primer, diputats que defensen els interessos del poble valencià que del PP. I haurien de fer sentir la seva veu i li haurien de dir a aquest president que no sap per on va, ni aprofita, ni repa la gent, ni escolta, que es deixa aconsellar. Que es deixa aconsellar. Jo esta vesprada els posaré els números que vaig dir que els donarien, els números per eixir d'aquest embolic on ens han portat les polítiques del Partit Popular. No es mereixem, els valencians i les valencianes, un president tan inútil. Li traurem la targeta roja sempre que sigui necessari, perquè no pot passar per el soterrador de l'autonomia valenciana. Han començat en Radio Televisió Valenciana. Volen començar. En què van a continuar? Què van a tornar? Però vostès, diputats del Partit Popular, creuen que això n'hi ha dret? No n'hi ha dret a el que li estan fent al poble valencià. No tenen el dret d'acabar en la nostra Radio Televisió Valenciana i en la nostra autonomia. No tenen aquest dret. Acabe, senyor Morera, per favor. Moltes gràcies, senyor Morera. Per part del grup parlamentari socialista, il·lustre diputat Josep Moreno té la paraula. Senyor president, senyories, anem a donar suport a la PNL presentada per el grup d'Esquerra Unida perquè entenem que és necessari fer un intent i un altre intent en retrobar la sensatesa davant de tant de despropòsit. Estos dies recordava quan jo era xocotet i Espanya era l'Espanya en blanc i negre que tant els agrada a vostès. L'Espanya d'una sola televisió i a Madrid, que només hi haguera una i que estiguera a Madrid. Jo veia uns dibuixos animats que es diuen l'Esquadrón Diabólico, protagonitzats per uns personatges que eren, si no ho recorde mal, Tontón, Tontín, Patán i Pierno de Lluna. Eixos personatges, malauradament, han sigut substituïts en la nostra televisió pública per als mateixos personatges, Tontín, Tontón, Patán i Fabra, no de Lluna, però en els informatius durant anys. Jo no vinc a defensar això, evidentment. Ningú ve a defensar això. Venim a defensar la Radiotelevisió Valenciana, perquè de la mateixa manera que defensar la democràcia i els processos de la democràcia no és defensar els governs corruptes que puguen sorgir d'ella. Defensar la Radiotelevisió Valenciana no és defensar el que vostès han fet en ella durant aquests anys. És defensar la llengua que estic parlant ara, que no tindrà futur si no té un mitjà audiovisual en el que poder ser expressada. Defensar la Radiotelevisió Valenciana és defensar no milers, desenes de milers de llocs de treball que crea i podria crear un sector audiovisual que vostès van a massacrar, senzillament. És defensar a aquesta gent a la que vostès utilitzen, se'ls en va el subconscient, utilitzen tantes vegades com a sinònim d'insult, actors. No faig a vostè d'actor, senyor Moreno, no faig a vostè d'actor, senyora Moya. Actor és un insult. En el meu poble l'insult és lladre, però no actor.
defensar la radiotelevisió valenciana, i per això donarem suport a esta iniciativa, és defensar una realitat política que va costar molt, també a gent que no era d'esquerres, defensar i construir. És defensar un espai geogràfic, no en convenis per a que els catalans no s'invadisquen i coses d'ixes i el territori és la ratlleta que va... No, no. Defensar l'espai geogràfic, que és la Comunitat Valenciana, el País Valencià, com vostès li vulguin dir, que s'articulava, entre altres moltes coses, mitjançant una radiotelevisió pública. Defensar la radiotelevisió valenciana, senyories, finalment és algo molt més senzill, molt més senzill. El que vostès mostren un menyspreu realment insuportable. És defensar un dret fonamental bàsic. És defensar el dret fonamental dels ciutadans valencians que estan governats per vostès en aquests moments a conèixer què està passant en el seu govern. A tindre la seguretat que hi haurà un mitjà que s'ocuparà d'informar-los de què estan vostès legislant, de què estan vostès decidint, d'on estan vostès invertint els diners. És defensar el dret a no ser manipulats, a no ser intoxicats en informació basura, en realitats que mai havien existit més enllà dels seus propis deliris. Miren, defensar la radiotelevisió pública és defensar un dret molt bàsic i que en un exemple que els posaré jo ara, jo crec que tots l'entendrem. A part de tot això, és defensar el dret a que si ta mare, el teu germà o la teua germana, el teu home o la teua dona o el teu company o la teua companya, mor en un accident de metro perquè no s'han pres les mesures que calia, perquè algú ha fallat, perquè algú s'ha equivocat i és el que tu penses i prou, tingues un espai públic, decent, no manipulat, en el que poder expressar i denunciar el que t'ha passat. Deixar-nos sense televisió és deixar-nos sense veu. I els ho asseguro, poden tancar la tele, però no ens deixaran mut. Moltes gràcies. El grup parlamentari popular té la paraula l'il·lustre diputat, don Rubén Ibáñez. Gracias, presidente. Comparezco en nombre de mi grupo para posicionar el voto en contra a la proposición no de ley presentada por Izquierda Unida. En primer lugar, agradecerle, señor Blanco, el tono que hoy ha empleado para defender su proposición, muy alejado, sin duda, del tono y la postura radical que ha mantenido en los últimos tiempos sobre este tema. Usted hoy tiende la mano y tenga cuidado que no se le caiga la pancarta y se quede desnudo de argumentos, porque es seguramente lo que pasará, porque es lo único que ha hecho usted por la radiotelevisión valenciana. Señorías, durante estos años hemos visto como los grupos de la oposición no tenían ningún inconveniente, más bien al contrario, de tachar de todo a la radiotelevisión valenciana, absolutamente de todo. Y hoy, en un ejercicio de hipocresía supina, se ponen al lado de la radiotelevisión. Mire, señorías, pertenezco a un grupo y a un partido serio, responsable y coherente. Y les puedo afirmar sin ningún miedo que con los ojos de hoy, con los ojos del 2003, seguramente a lo largo de estos tiempos se han tomado decisiones que hoy no se hubieran tomado. Decisiones que ha tomado cualquier empresa o que ha tomado cualquier familia. Pero todas, reitero, todas las decisiones que siempre se han tomado en Radiotelevisión Valenciana han sido para impulsar, para promover y para expandir nuestra radiotelevisión. Señorías,
La obligación de un gobierno serio y responsable es atender las necesidades de sus ciudadanos y mejorar, en la medida de lo posible, su calidad de vida. La obligación de un gobierno serio y responsable en tiempos de crisis es promover e impulsar políticas que garanticen al menos los mínimos necesarios de protección social entre sus ciudadanos. El Gobierno valenciano tiene la obligación de priorizar y velar para garantizar las mínimas protecciones sociales de los más de 5 millones de valencianos. Y lo hace, como se puede demostrar en el próximo presupuesto, aportando 27,6 millones al día en estas políticas. Pero, señorías, los recursos de la Administración no son ilimitados. Y la protección social es una obligación irrenunciable para el Gobierno del Partido Popular. ¿Ha sido la red de televisión una apuesta del Gobierno del Partido Popular? Sí, siempre. Y hay dos hechos que lo demuestran. La asunción de la deuda por parte del Gobierno valenciano, con sus críticas, y la formalización del contrato programa. Pero aparte de esto, era necesario algo más. Era necesario una reducción de plantilla de los más de 1.700 trabajadores, más que Antena 3, Telecinco y La Sexta juntos. Y fue el presidente Fabra, quien planteó un ajuste de plantilla para dar viabilidad a Radio Televisión Valenciana, igual que se hizo en el resto del sector público valenciano. ¿Y por qué no funcionó? ¿Y por qué aquí no funcionó? Porque legítimamente los sindicatos se opusieron a esta viabilidad y ahora la sentencia del Tribunal Superior de Justicia hace inviable económicamente la radiotelevisión. Por lo tanto, señorías, esta es una decisión dolorosa y dura que nunca se quiso tomar. Se dieron alternativas para dar luz y salvar Radiotelevisión Valenciana y hacerla viable. Pero siempre, y reitero, siempre nos hemos encontrado con su oposición y la de los sindicatos. ¿Qué han hecho ustedes por la radiotelevisión en estos años? No quieren, ustedes no quisieron la viabilidad, quisieron la confrontación. Señores diputados, por favor. Ustedes, señorías, ustedes son pancartistas y no son realistas. Ustedes utilizan el drama personal como única virtud política. Su postura de hoy es hipócrita, oportunista y alejada de la realidad. Ustedes han cerrado la puerta a la única alternativa que había para Radio Televisión Valenciana. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Blanco. Senyor Ibáñez, el meu to crec que és el que cal. El meu to d'indignació l'altre dia representava, crec que hi ha molts ciutadans i ciutadanes del País Valencià, que així m'ho han fet saber. I el meu to d'avui, conciliador, representa la preocupació pel futur de Radio Televisió Valenciana, que no és una empresa més. És un projecte històric de vertebració del País Valencià i de dignificació i protecció de la nostra llengua. Per això el meu to conciliador, segurament per això el to conciliador de la resta de portaveus i per això tan legada al seu to bronco. Jo de la pancarta no me baixe mai. Avui la meva pancarta és esta samarreta. Estic disposat a passar fred tot el dia per a que es veja clarament la reivindicació dels treballadors i les treballadores de Radio Televisió Valenciana, que no són els responsables, que no són els culpables. Dit això, vostè ha dit dos coses substancialment. En primer lloc, que els recursos no són il·limitats i que vostès han de garantir davant de tot la protecció social. I jo les diré que se senten a negociar per amb els recursos que hi ha en el pressupost buscar una eixida viable. Per què no ho intenten? No amb més recursos, amb els que hi hagin. Amb l'estalvi de no signar els contractes amb les productores. Amb l'estalvi que tornen les indemnitzacions als treballadors i les treballadores. Amb els sacrificis laborals que està disposat a fer el comitè d'empresa. Per què no ho intenten? No a costa d'altres qüestions com la sanitat o l'ensenyament, sinó amb el pressupost que tinguin. Per què no ho intenten?
I, en segon lloc, acusa els sindicats, i ens acusa a nosaltres també, de no haver volgut salvar Ràdio Televisió Valenciana. Mire, és que hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia que diu claríssimament que qui no va voler negociar, qui fins i tot va amagar informació rellevant a la part social, va ser l'empresa teledirigida pel Consell del seu partit. Els sindicats van fer ofertes sempre, i ara també. I si vostè pensa que abans no era en sèrio i ara sí, per què no ho accepta ara? Demostre aquesta altura de mires, demostre aquesta responsabilitat. Però en definitiva jo vull acabar adreçant-me a cadascun dels diputats i de les diputades del Grup Popular. Crec que tenen vostès una oportunitat històrica d'actuar amb integritat personal i política, de votar d'acord amb la seva consciència. Jo acabo de demanar a la presidència de les Corts que s'apliqui l'article 84.1 del reglament i que el vot siga secret, per a que per damunt de la disciplina del seu partit estiga la seva valenciania, estiga la seva preocupació per la comunitat valenciana, per això que diuen defendre en cadascuna de les seues intervencions. Tenen l'oportunitat històrica que alguns companys i companyes seus van desaprofitar quan es votava la invasió d'Iraq en el Congrés dels Diputats. Quants diputats o diputades del Partit Popular no s'hauran penedit d'aquella votació, d'aquell aplaudiment? Tenen l'oportunitat de complir amb el seu programa electoral que defensava el manteniment de Ràdio Televisió Valenciana. Un programa electoral que hauria de ser el seu contracte amb la ciutadania. Tenen, com dic, l'oportunitat històrica de fer un servei al seu país, al nostre país, a la seva comunitat valenciana. Els que són alcaldes o alcaldesses tenen l'oportunitat de defensar els seus pobles i ciutats, que no seran visibles sense Canal 9 i Ràdio 9. Tenen l'oportunitat tots vostès d'escoltar a la societat valenciana, a les moltes milers de persones que es van manifestar dissabte passat i a tots aquells i aquelles que estan parlant amb vostès, i me consta, per a dir-los que no estan d'acord. Tenen vostès l'oportunitat històrica de fer que molta gent recupere la confiança en la política, en els seus representants. Que la gent comprove per una vegada que hi ha independència entre el poder legislatiu i el poder executiu. Que les Corts poden fer la seva funció d'impuls de l'acció del govern. Tenen l'oportunitat de demostrar la capacitat de rectificar o almenys de reconduir les situacions. Tenen l'oportunitat de demostrar que sí que s'ha de negociar, que hi ha voluntat de negociar, que un governant sempre ha de negociar i més quan es juga una cosa tan important com la radiotelevisió pública dels valencians i les valencianes. Miren, senyories del Partit Popular, vostès un dia no estaran així. Jo tampoc estaré així. El senyor Alberto Fabra no serà president de la Generalitat. El senyor Alberto Fabra no serà president del Partit Popular. Però Ràdio Televisió Valenciana seguirà sent el principal element de vertebració del nostre territori, de configuració de la nostra identitat, si vostès avui actuen en consciència, amb integritat personal i política. Demostren la seva valenciania. Tenen l'oportunitat històrica de fer-ho. Moltes gràcies. Senyor Ibáñez. Gracias, presidente. Señor Blanco, no pretendo contradecirle, no estoy en absoluto alterado, sí que estoy enfadado y triste. Triste de ver el comportamiento que ustedes mantienen hoy y han mantenido a lo largo de este tiempo. Fíjese, incluso es totalmente incoherente con lo que ha dicho usted, lo que hoy porta encima. Usted hoy ha dicho aquí que es capaz y que reconoce que son necesarios ajustes en la plantilla. Y hoy sigue llevando todavía una camiseta que dice no al ERE. Usted no tiene vergüenza, señor Blanco, no tiene vergüenza. Es hipócrita hasta cuando sube aquí. Es hipócrita hasta cuando sube aquí. ¿Me puede decir cómo se puede ajustar la plantilla sin hacer algún ERE? Es imposible, es imposible. Mire, ustedes, tranquilícese, ustedes juegan con las sensibilidades de los ciudadanos.
Es lo único que han hecho en esto. Han jugado con la sensibilidad de los ciudadanos. Les han llevado a un callejón sin salida. Les han dicho algo que después no podía hacerse. Mire, las sentencias no se negocian, se cumplen. Y cumplir la sentencia era la puntilla de muerte para Radio Televisión Valenciana. Y ustedes lo sabían y lo escondieron. Y eso es lo que ha pasado ahora, señorías. Y eso es lo que ha pasado ahora. Pero, en definitiva, es lo que ha pasado durante todos estos años. Le he preguntado, ¿y qué ha hecho usted por la Radio Televisión Valenciana desde que es político? Coger la pancarta, señor Blanco. Coger la pancarta. ¿Ha presentado usted una propuesta para hacerla viable? Nunca. Todas sus propuestas iban encaminadas para aumentar todavía más la plantilla de los trabajadores. Sí. Página 151 de su programa electoral del 2011. Fíjese lo que decía. Estabilizar la plantilla en una primera fase, generalizando los contratos de indefinidos, para posteriormente ampliar la plantilla mediante un esfuerzo fiscal autonómico. Ustedes pedían un esfuerzo fiscal para seguir aumentando la plantilla de Radio Televisión Valenciana. Y acababa, página 151, y acababa diciendo, Izquierda Unida se opondrá a la aprobación de un ERE. Esa ha sido su verdadera propuesta. No nos intente ahora traer aquí otra propuesta de una forma moderada, tranquila, porque no le pega. Le he dicho, sus palabras se contradicen con lo que lleva encima. Ustedes siempre se han opuesto a esto como no podía ser de otra forma. Además, le tengo que decir una cosa. Me parece tremendamente arriesgado una de las manifestaciones que usted ha dicho. Ha dicho, si se cierra Radio Televisión Valenciana, quedará un panorama mediático de la época franquista. Usted menosprecia y ataca al resto de medios de comunicación que existen en nuestro territorio. Señoría, no puede menospreciar así a los medios de comunicación. No lo puede hacer, señoría. Señor Blanco. Señor Blanco, mire. Señor Blanco, no fuimos nosotros los que dijimos señor que había Blanco. Que cerrar Canal Nou. Ni dijimos que nadie lloraría si se cerrara Canal Nou. Ni dijimos que con Canal Nou había que hacer un ERE o lo que sea. Ni dijimos que Canal Nou era basura con programas basura que no veía a nadie y que sus ciudadanos y que los ciudadanos huyen de la televisión valenciana. Diario de sesiones de 23/6/2010. Ni dijimos que es una televisión autonómica lamentable, vergonzosa, con una programación como El Nodo. Diario de sesiones de 22/11/2007. Ni dijimos que Canal Nou tenía 900 enchufados. Nosotros hemos defendido siempre Radio Televisión Valenciana, a sus profesionales y el significado por nuestra comunidad. Somos quienes hemos instado a hacerla viable, solos. Quienes hemos aprobado una nueva ley, solos. Quienes hemos buscado la viabilidad económica a través de un ERE, solos. Quienes hemos intentado dar solución de futuro porque apostamos por nuestra televisión, solos. Diputados, por favor. Y ahora ustedes que defienden, ustedes que llevan tanto tiempo apostando por su desaparición, ustedes que han criticado a sus profesionales, ustedes que han criticado a su programación, ustedes que han desprestigiado con sus palabras la Radiotelevisión Valenciana, ustedes la han hundido poco a poco. Mire, señor Blanco, no grite como ciudadano lo que nunca ha sabido defender como político. El cierre de Radiotelevisión Valenciana es un hecho triste y doloroso, pero el Gobierno valenciano dio una alternativa posible y viable. Y ustedes, con su no, como siempre, la hicieron imposible. Muchas gracias. Muchas gracias. A lo largo del debate ha habido un grupo que ha solicitado el artículo 84.1. Le ordeno al secretario que lea el artículo para conocimiento de todos los miembros de esta mesa. Señor presidente, la votación será pública por llamamiento o secreta cuando así lo exija este reglamento. Lo solicite un grupo parlamentario o una quinta parte de los diputados y diputadas de la Cámara o, en su caso, de la Comisión. Si hubiera solicitudes concurrentes en sentido contrario, prevalecerá la de votación secreta. En ningún caso podrá ser secreta la votación en los procedimientos legislativos o en aquellos casos en los que los acuerdos deban adoptarse mediante el criterio de voto ponderado. Muchas gracias. Por lo tanto, corresponde a la votación secreta como así ha sido pedida y ya le hemos dado orden a los servicios electrónicos de la Cámara de que no se registren
los votos y, como se ha hecho en otras ocasiones, eso es posible. Por lo tanto, vamos a pasar a la votación. Comienza la votación. Por favor, señores diputados, 41 votos a favor, 46 votos en contra.